Quan parlem de sòl pelvià, parlem doncs, de tota la musculatura i els lligaments que tenim a la base de la nostra pelvis, que s'encarrega de subjectar les nostres vísceres, no? L'aparell reproductor, l'urinari i el digestiu. Les patologies més freqüents són les causants de la seva debilitat o lesions que provoquen que la seva falta d'integritat i sobretot la seva coordinació, perquè és molt important perquè és un aparell coordinat. Una disfunció del sòl pelvià pot anar, per una banda, podem tenir incontinència urinària, per exemple, però per altra banda hi ha gent que no té incontinència, però sí que té descensos dels òrgans pèlvics, no? Un descens de la bufeta, un descens del recte o de la matriu. El principal motiu de consulta depèn de l'edat. En noies més joves pot ser la incontinència d'esforç, o sigui, el fer un esforç que s'escapi el pipí, sent la incontinència d'urgències més cap als 50 anys i incontinències que són per altres causes en persones ja de més de 75 anys. Les incontinències urinàries d'esforç és molt important la seva prevenció. D'aquí el nostre servei a CIR, d'atenció a la dona, la tasca que tenen les llevadores, de que si el problema o la causa més freqüent és l'embaràs part, doncs treballar aquest tema des d'allà amb la preventiva i també amb la detecció precoç dels problemes. Bàsicament jo diria la prevenció, saber què és el que ens va bé i saber què és el que ens perjudica. I una vegada coneixem el tema de la prevenció, després doncs, rehabilitar-lo com més aviat millor. Jo crec que el problema en les disfuncions del sòl pelvià és que la gent no consulta fins que la disfunció és molt greu. No? Aleshores, el bàsic és primer prevenir, però per altra banda és donar sortida i tractament a la mínima que sorgeixi el problema. En global pot afectar un 10% de la població i d'aquest 10% una tercera part es considera greu, o sigui un 3%. L'alarma més important són els símptomes. O sigui, la incontinència urinària no és una malaltia, és un símptoma. Per tant, el símptoma és el que t'enguiera.